Da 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 da. La figura del gestor de casos. El gestor de casos és la persona doncs, que fa la primera acollida i valoració de l'usuari i la seva família i el va assessorant durant tot el procés de la malaltia i li dissenya, juntament amb la resta de professionals, un pla individual d'atenció. La resta de professionals són un tècnic d'estimulació cognitiva, que sol ser un psicòleg, el tècnic d'estimulació física, que són fisioterapeutes especialitzats en persones grans amb malalties d'aquest tipus, neurodegeneratives.